Sempre parlem del cel vist des de la Terra. Però com és la Terra vista des del cel? La primera persona a sortir de la Terra va ser el cosmonauta soviètic Yuri Gagarin, el 12 d'abril de 1961. Gagarin viatjava dins d'una càpsula, la Vostok 1, que no tenia finestres, de manera que, malauradament, no va poder veure res. Les primeres imatges de la Terra des de lluny van ser obtingudes durant el primer vol amb tripulació a la Lluna, l'Apollo 8. El 23 de desembre de 1968, l'Apollo 8 va sobrepassar el nivell en el qual la força de gravetat de la Terra supera la de la Lluna i es va posar a orbitar el satèl·lit. En total, va donar 10 voltes a la Lluna. Des d'allí, els astronautes Frank Borman, James Lowell i William Anders van ser les primeres persones a contemplar la Terra des de lluny. Actualment abunden els satèl·lits amb càmeres que apunten a la superfície del planeta. Aquests satèl·lits intervenen decisivament en estudis geològics, biològics, d'impacte ambiental, a més d'aplicacions militars. Sovint, les imatges que obtenen són formidables. Els contrastos visuals que ofereix la Terra són únics. No hi ha cap planeta tan variat. Les imatges de satèl·lits més conegudes són les dels Meteosat. Des d'òrbites geoestacionàries, o sigui, sempre en la mateixa posició sobre la Terra, els Meteosat envien constantment informació meteorològica. Les càmeres dels Meteosat informen mig món sobre el clima i, a la vegada, semblen dedicades a retransmetre el meravellós espectacle de la Terra navegant per l'espai. L'atmosfera constitueix una part rellevant d'aquest espectacle. La Terra es va formar fa 4.600 milions d'anys. La vida va començar-hi fa uns 500 milions d'anys. I l'espècie humana pobla la Terra des de fa pocs milions d'anys. Les fotografies de satèl·lits mostren la contaminació lumínica de molts indrets. De lluny, la presència dels humans a la Terra és evident. De tota manera, els satèl·lits encara no han aconseguit fotografiar les fronteres que separen els països. Fins la setmana que ve.